Aquest és el llibre d'acords de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 1780. Les seves pàgines recullen la informació del Consell de Cent, la institució de govern de la ciutat de Barcelona, entre els segles XIII i XVIII. Totes les pàgines del llibre s'han digitalitzat a l'Arxiu Municipal de la Ciutat per preservar-ne els originals. I ara, tota aquesta informació es pot consultar en línia. Estem amb aquest treball portant a casa de la gent i als llocs de treball dels especialistes els fons documentals. Estem democratitzant uns fons documentals municipals que són històrics. El procés de digitalització de l'arxiu municipal va començar ara fa 15 anys, tot i que en fa 5 que es treballa amb el sistema actual, un sistema punter al món d'alta preservació digital. Fins ara s'han digitalitzat 300.000 registres, que suposen també prop d'un milió d'imatges. Cada any es podran incorporar en aquest arxiu 150.000 documents visuals més. El procés ha obligat a establir uns criteris de prioritat per a la tria dels documents i el que nosaltres prioritzem és unes polítiques per aquells documents que estan en més mal estat, aquells que tenen una consulta més freqüent o aquells que tenen una rellevància per la història de la ciutat. Cada districte de la ciutat té el seu centre per digitalitzar documents. Així, els originals no s'han de traslladar. Ara bé, el catàleg en línia permet tenir un únic centre d'emmagatzematge i un protocol de digitalització comú.